Bon dia. Bon dia. Què tal, guapa? Ja fa més d'un any que l'Assumpció visita a la Maria, de 94 anys, un cop per setmana. És voluntària de Vismont, una ONG que ajuda a combatre la soledat de les persones grans, un repte que va engrescar a l'Assumpció a endinsar-se en el voluntariat social. Quan em vaig prejubilar, tenia doncs, una inquietud de fer coses socials i m'enriqueix molt com a persona i com a societat. Entre elles s'ha establert una relació d'amistat i confiança fruit de les moltes estones i passejos que comparteixen plegades. Jo espero que vingui. A mi m'agrada molt xerrar i jo, escolta. Nosaltres parlem amb normalitat. Jo ja sóc molt gran, però jo m'adapto molt a la persona jove. No, jo al costat d'un jove em sento jove. Li porto la tele avui. Oh, que guapa. L'Anna Maria podrà tornar a veure el televisor gràcies a l'Antoni, que és voluntari de petits arranjaments. La seva tasca dins a Vismont és ajudar a la gent gran amb reparacions de petita envergadura, però que suposen una gran recompensa, tant per a l'usuari com pel voluntari. Moltíssima satisfacció. És una cosa que no es pot pagar. Sempre dic que els voluntaris traiem per necessitat més del que donem. Quan ajudes a una persona, a mi m'ensenya molt, ja aprenc molt de la gent gran. L'ONG per a la infància i amb una trasllada des de Madagascar, tots els productes complen la seva botiga al carrer de París. Estan fets per la cooperativa de dones que han creat el país africà i que dona suport a dones soles amb nens al seu càrrec. Fins allà, a milers de quilòmetres, han viatjat una trentena de voluntaris que realitzen una tasca del tot imprescindible. El més important que poden aportar són aquestes noves idees, aquesta saba viva, i s'estableix un feedback molt maco. Normalment tornen amb moltes ganes de seguir implicats perquè veuen doncs, el que s'està fent allà. I clar, els nens són molt engrescadors. Aquest és el projecte que Llamuna ha decidit exposar al proper Marketplace, que reunirà més de 70 entitats al Born Centre Cultural amb l'objectiu de facilitar intercanvis entre voluntaris, entitats i empreses amb responsabilitat social corporativa.